Un any després de la seva posada en marxa, la campanya Comerç de Confiança, impulsada per l'Associació de Comerciants i Serveis de Torrent, continua fent costat a les botigues locals de la ciutat. En la reapertura del comerç local durant la pandèmia, l'associació va posar en marxa una campanya anomenada Comerç de Confiança. Aquesta iniciativa el que busca és recuperar la seguretat i confiança dels usuaris a l'hora de comprar als negocis associats. La campaña de la asociación, aparte de las mascarillas, de repartir también los protectores, se hizo bastante propaganda para que la gente se siente segura a venir al pequeño comercio. Aquests mesos de la pandèmia han resultat durs per al comerç de proximitat, però des de l'associació han treballat per oferir informació veraç i d'utilitat als més de 300 comerços i empreses de serveis associats. Pues ese trabajo no tiene precio, vamos, no tiene precio porque ha sido constante, ha sido los sábados por la noche, los domingos por la noche, los lunes por la mañana, en cualquier momento había información, había datos, había circulares importantes que llegar a nosotros y, en fin, vamos, el trabajo que han hecho ha sido espectacular. L'associació va distribuir de manera gratuïta un pack amb màscares de protecció i un vinil identificatiu de comerç de confiança a tots els negocis que el van sol·licitar. Nosotros cuando abrimos, Iván nos proporcionó mucho material para poder servir tanto al personal que entra en la tienda y para protegernos a nosotros mismos, incluso pegatinas en el suelo para la distancia de seguridad y demás. Superbien. Amb aquest cartell a les portes i aparadors s'ha informat els clients que els seus negocis han pres totes les mesures de seguretat exigides i poden sentir-se segurs en realitzar les seues compres. La imagen de confianza que daba a los clientes de ver que de alguna manera estábamos vigilados por alguien, digamos, mucho más grande y que estábamos dando confianza, que estaba todo en orden, porque es verdad que los primeros días la gente venía con muchísimo miedo. Un treball que, malgrat la notable caiguda de les vendes, progressivament ha retornat la vida als comerços de Torrent.